Nois, sé que esteu cansats, que és difícil mantenir la força del principi, quan tot semblava més fàcil. Però alguna vegada heu aconseguit alguna cosa important sense esforç? Mai. Mai ningú us ha regalat res i mai ningú us ho regalarà. Quan us flaquegin les forces, no mireu el que queda pel davant ni el que hàgiu deixat enrere. Mireu al costat. Aquest equip. Aquest equip unit, amb ambició, amb talent. Un equip que ens ha portat molt lluny. Molt més lluny del que mai ningú s'hagués imaginat. Ho estem fent bé i per això ens respecten. Creieu-me, fora ens respecten. Però no ens podem relaxar. Ens queda molta feina per fer, però l'hem de fer ara. No hem de deixar passar molt de temps. Ja portem molts anys fent-ho. No podem reservar forces pel final, perquè ja hi som. Jo, quan surti d'aquí, faré tot el que estigui a les meves mans per aconseguir-ho. No cal que feu el mateix. Sou persones lliures. Però la llibertat, la vostra llibertat, és el que està en joc. Vinga, som-hi, nanos! El 9 de novembre ja ha començat.